Senyores i senyors, el president de la Generalitat de Catalunya. Molt bon vespre a tothom i moltes gràcies per la vostra assistència en aquest acte de lliurament de les Creus de Sant Jordi corresponents a l'any 2013. Senyora presidenta del Parlament de Catalunya, senyor conseller de Cultura, membres de la mesa del Parlament de Catalunya, senyora vicepresidenta, conselleres i consellers, president Montilla, guardonades i guardonats de les Creus de Sant Jordi i les vostres famílies, senyores i senyors, permeteu-me que abans de passar la paraula en el conseller Ferran Mascarell, en el conseller de Cultura, faci notar que, a més de les persones que estem en aquesta sala principal, en el Saló de Sant Jordi, hi ha moltes altres persones, tantes o més de les que estem aquí, que estan seguint aquest acte dintre del Palau de la Generalitat, però en una sala que no és aquesta. A totes elles també m'hi adreço d'una manera especial per donar-los la benvinguda. Quan tenim actes com aquests de les Creus de Sant Jordi, sempre l'espai se'ns fa petit, aquesta és la realitat. Algunes vegades hem parlat de la possibilitat de fer aquest tipus d'actes en altres llocs on en una sola sala hi cabríem tots, quedaria més, diguem-ne, homogeni. Tothom podria seguir-ho no només en directe sinó des de la pròpia sala, però també enteneu que fer-ho en el Palau de la Generalitat, un acte com aquest, té una simbologia especial. Això doncs comporta una sèrie d'incomoditats, sobretot per a aquestes persones que no estan en aquesta sala principal, en el Saló de Sant Jordi. Jo demano disculpes en aquest sentit, però també vull fer notar que fer aquests actes en el Palau de la Generalitat té aquesta simbologia especial, aquesta solemnitat especial i que en aquest sentit potser, dic potser, només potser, això compensa una mica aquestes incomoditats. Dit això, doncs passo la paraula al conseller Ferran Mascarell, que us adreçarà unes paraules. Molt honorable president del Parlament, president Montilla, vicepresidenta del Govern, membres del Govern, diputades, diputats, autoritats aquí presents, guardonats. Bé, bon vespre a tots. Avui, per 32a vegada, es lliuren les Creus de Sant Jordi. Fa 32 anys que es lliuren les Creus de Sant Jordi amb la intenció de distingir aquelles persones, naturals o jurídiques, que pels seus mèrits han prestat destacats serveis destacats a Catalunya en la defensa de la seva identitat, en el pla cívic i en el pla cultural. Certament la llista de persones guardonades al llarg d'aquests 32 anys composa una imponent manifestació de persones, de forjadors del nostre país, de forjadors d'aquells elements més significatius de la nostra identitat col·lectiva. Una identitat forjada en el talent de molta gent, en la creativitat de moltes persones, en la capacitat d'innovar, en la pluralitat a l'hora de mirar el país, en el treball, en el desig de compartir i, si m'ho deixen dir, en una notable fraternitat i solidaritat a l'hora d'entendre i de mirar al llarg de la història el país que hem construït. En aquesta identitat construïda entre tots i molt singularment a través de les persones guardonades amb la Creu de Sant Jordi, hi trobem aquells elements que fan que el nostre país sigui un lloc on puguem viure amb dignitat, amb llibertat i amb confiança mútua. No fa massa temps, fa relativament poques setmanes, aquí al Palau de la Generalitat, el president de la Generalitat va
assenyalar una de les grans paradoxes del nostre país. Va dir, literalment, durant molts anys Catalunya ha estat tractada com a objecte polític i no pas com a subjecte polític. I certament tots coneixem la història i sabem que és així. Però malgrat tot, la societat catalana ha tingut, i deixin-me utilitzar paraules d'en Jaume Vicenç Vives, ha tingut un mòbil primari fonamental. Diu ell, Vicenç Vives, la voluntat d'ésser, la voluntat de ser. La voluntat de ser que té molt a veure amb les persones avui guardonades i amb el que representen les creus de Sant Jordi. Sintetitzen aquestes creus les 4 principals forces matrius que han impulsat i impulsen el nostre país. En primer lloc, el talent i la creativitat de la seva gent. Creativitat que s'expressa com una constant històrica en l'àmbit de les arts, de les ciències i de les humanitats. Talent que relliga les persones d'avui, el present d'avui, amb aquells artesans i moralistes que donaran lloc al nostre romànic i que avui encara venerem. Talent que excel·lí en els nostres homes i dones de lletres medievals. Talent creatiu que des de fa segles va impulsar una revolució tecnològica que va fer possible una industrialització contra tot pronòstic. Talent que varen desplegar els nostres enginyers urbanistes des de mitjans del segle XIX i que va configurar les ciutats que avui coneixem, la nostra capital, el modernisme i bona part del moviment modern. Talent creatiu que hi ha entre els nostres novel·listes, poetes, els nostres homes i dones de teatre, els nostres dissenyadors, els nostres teòrics de la comunicació, els nostres compositors i músics, els nostres metges, els nostres investigadors, els nostres economistes. I he citat els que he citat perquè tots estan representats en l'àmbit dels guardonats d'aquesta nit. Vostès representen el talent creatiu que ha permès la continuïtat que ha permès fer de Catalunya un gran país. La segona gran força motriu en termes de Vicenç Vives ha estat l'empenta dels homes i dones emprenedores del nostre país. Talent i creativitat, capacitat d'emprendre. Emprenedors socials, culturals i empresarials que relliguen amb l'empremta de la gent que expandí el comerç, que foren pioners introduint, per exemple, el ferrocarril a casa nostra, que desplegaren sectors sencers de la nostra indústria, que crearen grans institucions culturals, que han creat un teixit cívic imprescindible. La tercera gran força del nostre país és la convicció dels nostres, si m'ho permeten, amb llicència que tots vostès m'admetran, i poso una paraula que no està al diccionari però m'entendran, la convicció dels nostres cohesionadors, és a dir, aquella gent preocupada per la comunitat, pels demés, per la solidaritat i per la fraternitat. També és una gent avui representada en aquest conjunt de persones avui guardonades. I en quart lloc, vull remarcar la darrera de les grans forces motrius del nostre país, les entitats socials, les eines articuladores, aquelles institucions que han donat continuïtat, que han donat oportunitat a molts individus que han cohesionat la vida comunitària, aquelles institucions que han recollit el mosaic de pràctiques desinteressades de la gent senzilla, com diria George Orwell en un dels seus escrits. Catalunya està feta, doncs, per ciutadans creatius, emprenedors, cohesionadors i per entitats articuladores. Sense els uns i sense les altres, difícilment existiria la Catalunya d'avui. Gràcies a tots vostès per haver fet aquest país que finalment resulta més culte amb el sentit profund i constituent de la paraula, més capaç de tenir en compte d'on venim, més capaç d'entendre on som i més capaç de saber on volem anar. Un país culte, com vostès saben, progressa millor, de manera més competitiva, de manera més sostenible i de manera més humana. Gràcies a vostès hem reforçat la nostra identitat com a poble i hem aprofundit els nostres millors valors. Com a conseller de Cultura em plau donar-los les gràcies a tots per la seva aportació a la cultura del nostre país, a les 25 personalitats i a les 15 institucions avui guardonades. Tots vostès han estat proposats i avalats per molts altres ciutadans que els recolzen i creuen en la seva feina i el seu compromís amb el nostre país. Aquest vespre tots vostès, doncs, entren a formar part d'aquesta llista, d'aquesta columna vertebral
de persones que constitueix la llista dels guardonats amb la Creu de Sant Jordi. Per tot això, l'acte d'avui és abans que res un acte d'afirmació, d'optimisme i de confiança en les nostres possibilitats com a cultura, en les nostres possibilitats com a cultura, en les nostres possibilitats i com a futur del nostre país. L'enhorabona a tots. Moltíssimes gràcies. Té ara la paraula el senyor Jordi Baget, secretari del Govern, que farà la lectura del decret de concessió de la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. La Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya va ser creada pel decret 457/1981 de 18 de desembre, amb la finalitat de distingir aquelles persones, naturals o jurídiques, que, pels seus mèrits, hagin prestat serveis destacats a Catalunya en la defensa de la seva identitat o, més generalment, en el pla cívic i cultural. A proposta del Consell de Cultura i d'acord amb el Govern, s'acorda concedir la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya a les persones següents. Senyora Maria Assumpció Balaguer Golobart, actriu, per la vitalitat que caracteritza la seva trajectòria en el teatre, el cinema i la televisió. El 1948 s'incorporà a l'escena professional i el 1952 debutà al cinema. El 2008 va rebre el Premi Plácido d'Honor al Festival Internacional de Cinema Negre de Manresa, la seva ciutat natal. El senyor Pere Balcells Jofre, empresari, per la seva trajectòria d'èxit als Estats Units i per la valuosa implicació en la formació d'universitaris catalans, sobretot mitjançant les beques Balcells Generalitat en l'àmbit de l'enginyeria. La seva estimació per Catalunya s'ha traduït en altres iniciatives de caire educatiu i cultural. Recull la creu el seu nebot, el senyor Josep Vinyeta. El senyor Josep Maria Bosch Aymeric, enginyer industrial, arquitecte i empresari, per la seva contribució a l'economia, singularment en els sectors turístic i immobiliari. Cal destacar-ne la influència en la decisió de situar a Barcelona la primera fàbrica de la SEAT i la fundació de l'Institut d'Estudis Nord-Americans. El senyor Raimon Carrasco i Azamar, empresari i promotor cultural, pel conjunt d'una trajectòria implicada en múltiples iniciatives al servei del país. Cal destacar-ne la vinculació a Banca Catalana, al Banc Industrial de Catalunya, a Òmnium Cultural, a la Fundació Enciclopèdia Catalana, al Futbol Club Barcelona o a l'Institut Guttmann.
el senyor Narcís Comadira Moragriega, escriptor, pintor i historiador de l'art, per la qualitat de la seva aportació cultural. L'obra poètica tendeix cap a les formes clàssiques, la contemplació, la reflexió i la ironia. Com a pintor, mostra interès pels volums i una tendència a la geometrització i la simplificació de les formes. El senyor Ricard Fernández Deu, advocat i periodista, per la seva trajectòria en els mitjans de comunicació. Cal destacar-ne l'aportació pionera a la ràdio en català com a conductor, a Ràdio 4, del primer diari parlat en aquesta llengua. També ha estat el creador del primer noticiari televisiu en català, Miramar, a Televisió Espanyola. El senyor Antoine Galimar, editor, pel seu compromís en la defensa de l'edició, les llibreries i la lectura. És membre d'una prestigiosa nissaga editorial de França, de projecció internacional. El grup Galimar, que presideix, ha estat pioner en la incorporació de les lletres catalanes a la cultura francesa. Recull la creu el senyor Jean Matern, responsable de literatura estrangera d'Edicions Galimar. El senyor Daniel Giralt Miracle, crític i tractadista d'art, per la seva trajectòria en aquest camp, dins del qual ha treballat des de la difusió, l'anàlisi, la gestió i l'organització. Comissari d'exposicions i autor de llibres. També és rellevant la seva tasca d'estudi i difusió nacional i internacional de l'obra de Gaudí. El senyor Andreu Gispert i Llavet, economista, pels serveis prestats a Catalunya des de l'administració i en corporacions públiques, singularment la Cambra de Comerç i el Port de Barcelona. Les seves col·laboracions periodístiques també han contribuït a fer progressar l'economia i el país. El senyor Ramon Gomis de Barberà, endocrinòleg, dramaturg i escriptor, per la seva trajectòria científica, en la qual destaquen els resultats obtinguts en la recerca sobre la diabetis, i també per l'activitat literària, singularment reconeguda en l'àmbit teatral. En prosa és autor de la biografia El Gabriel Ferrer de Reus.
El senyor Romà Govern Garriga Nogués, expert en comunicació audiovisual i escriptor, pel prestigi assolit com a autor de llibres sobre cinema, semiòtica, cultura de masses, cultura de la imatge i sociologia de la comunicació, catedràtic emèrit de comunicació audiovisual i publicitat a la Universitat Autònoma. El seu mestratge és reconegut a escala internacional. La senyora Pepita Ionell i Sanauja, compositora i actriu, per la seva dedicació musical, singularment com a autora de sardanes, moltes de les quals han estat guardonades, i també per la trajectòria en el món del teatre, en diverses companyies, i la intervenció en pel·lícules molt conegudes del cinema català. El senyor Daniel Martínez d'Obregón, empresari teatral, per la seva tasca com a president del grup Focus, productora que té un paper de lideratge en la modernització del teatre català. Cal destacar-ne el predomini del català en la programació, la voluntat d'arribar a un públic ampli des de l'ambició cultural i l'afany de projecció a l'exterior. La senyora Maria Martorell i Codina, mestra i directiva del moviment coral, pel treball que ha dut a terme en el món dels corals infantils i singularment en el Secretariat de Corals Infantils de Catalunya. El 1962 va ser una de les fundadores del cor infantil L'Esquitx, vinculat a la coral Sant Jordi, que dirigia el seu germà Oriol Martorell. La senyora Montserrat Maspons i Vigues, promotora cultural, per la seva tasca de consolidació de les comunitats catalanes de l'exterior i el seu paper en la projecció de Catalunya. Presidenta vitalícia del Casal Català de Guayaquil. Des de l'Equador ha contribuït a fer més sòlids els vincles entre Catalunya i l'Amèrica Llatina. Recull la creu el fill de la guardonada, el senyor Enrique Guzmán. La senyora Concepció Mata i Fuentes, assistent social, pel seu treball a favor de les persones i les famílies en risc d'exclusió a Catalunya i a Xile,
És fundadora de la Fundació Centre Obert Joan Salvador Gavina, que fa, des del Raval, una tasca valuosa de suport als més desafavorits, i especialment als infants i als joves. El senyor Francesc Pinyes Brucart, casteller, per la seva contribució rellevant a l'àmbit dels castells i al món de la cultura popular i tradicional catalana. Vinculat a la colla vella dels Xiquets de Baix, se'l considera una de les persones que més han contribuït a la recuperació, l'expansió i la projecció del món casteller. El senyor Joan Planes Vila, empresari, per haver contribuït a internacionalitzar l'economia catalana i a generar riquesa en aquest país. És fundador i president de Fluidra, grup multinacional que desenvolupa aplicacions per a l'ús sostenible de l'aigua i que té delegacions i centres productius arreu del món. El senyor Josep Raimon Prous Cox, bioquímic i empresari, com a destacat innovador internacional en el camp de la informació biomèdica. Mitjançant Prous Science i l'Institut Prous per a la Recerca Biomèdica, ha projectat la ciència catalana en els hospitals, centres de recerca i empreses farmacèutiques de major influència en el sector. El senyor Josep Maria Queraltó Bonell, empresari i col·leccionista cinematogràfic i expert en material històric de producció audiovisual, per la valuosa col·lecció que ha plegat amb més de 15.000 peces relacionades amb el món del cinema i destaca el primer model de cinematògraf dels germans Lumière, de finals del segle XIX. El senyor Jordi Rius i Garriga, cardiòleg, per la seva trajectòria d'excel·lència en l'àmbit de la salut, iniciada als Estats Units. Ha treballat a l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron com a fundador i primer director de la seva unitat coronària, a la Clínica Quirón i al Centre Mèdic Tecnon.
El senyor Jordi Roc i Bosch, metge i gestor musical, per la seva contribució a la música i per l'impuls que ha donat als seus talents més joves. Ha estat president de Joventuts Musicals dels àmbits català i espanyol, de la Federació Internacional de Joventuts Musicals i del Consell Internacional de Música de la UNESCO. El senyor Josep Lluís Rovira Escobós, advocat, economista i empresari, per la seva aportació a l'economia i la societat catalanes des d'empreses, corporacions econòmiques, entitats esportives i organitzacions cíviques. La seva trajectòria ha contribuït d'una manera eficaç al progrés col·lectiu. La senyora Anna Santamaria i Tusell, promotora cultural i professora de català, per la seva contribució al redreçament de la llengua i la cultura catalanes. Alumne de Pompeu Fabra, es vinculà a Òmnium Cultural i a la seva campanya Català a l'Escola a partir del 1970. Cal destacar-ne l'ensenyament de la llengua i l'extensió de la catalanitat. El senyor Julio Soriguer Zamorano, empresari, per la seva trajectòria en el sector de la construcció i la tasca cultural i cívica. El grup Soriguer, del qual és president d'honor, s'hi troba vinculada a una fundació que impulsa activitats culturals, socials i educatives. Disposa d'una col·lecció d'art i gestiona un centre ocupacional per a discapacitats psíquics. També s'acorda concedir la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya en forma de placa a les entitats següents. Agrupació Excursionista Catalunya, fundada el 1912 per un grup de cantaires de l'Orfeó Català, per la trajectòria al servei del país mitjançant la pràctica de l'excursionisme i el foment dels seus valors entre la ciutadania. La cançó de muntanya, que impulsa l'agrupació, ha arribat gairebé al mig segle. Recull el seu president, senyor Josep Tàpies. A l'entitat Associació d'Enginyers Industrials de Catalunya, en el 150è aniversari d'aquesta entitat professional, fundada sota l'impuls de la Junta de Comerç de Barcelona. Cal destacar-ne la promoció del col·lectiu d'enginyers industrials,
la seva formació contínua i la col·laboració amb la ciutadania i els poders públics. Recull la creu el president de l'associació, senyor Joan Torres. L'entitat Associació de Veïns i Amics de Calella de Palafrugell, pel més de mig segle d'activitat a favor d'aquest nucli de la Costa Brava. Organitza la seva festa major i contribueix destacadament amb nombroses iniciatives a la dinamització de la vida cultural i social, en estreta col·laboració amb l'Ajuntament de Palafrugell. Recull el president de l'entitat, senyor Francesc Baquer. A l'entitat Associació de Sant Tomàs pro persones amb retard mental d'Osona, per contribuir a la millora de la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual o dificultats de desenvolupament. El seu arrelament a la comarca i la dedicació d'un ampli equip de professionals li permet una atenció eficaç des de la primera infantesa fins a edats avançades. Recull el president de l'associació, el senyor Toni Ramírez. A l'entitat Centre Moral d'Arenys de Munt en el centenari d'una associació que destaca en la defensa de la identitat catalana. Les seves activitats en l'àmbit escènic i de la dansa tradicional, a més d'altres manifestacions, han afavorit la cohesió del municipi des d'una estreta col·laboració amb altres entitats i amb l'Ajuntament. Recull la presidència del centre, la senyora Montserrat Fontbona. A l'entitat Centre Moral i Cultural del Poble Nou, entitat fundada el 1910 com a centre social del Poble Nou. Per la seva tasca sostinguda que ha dut a terme en l'educació, la cultura, l'esport i el lleure. Les seves iniciatives han contribuït a la cohesió social del barri, a la seva catalanitat i a la seva dinamització dins Barcelona. Recull la creu el president de l'entitat, el senyor Josep Gili. L'entitat Club Natació Atlètic Barceloneta en el centenari d'una entitat creada amb el nom Club Natació Atlètic i fusionada el 1992 amb el Club Natació Barceloneta. Per una trajectòria en la que destaca l'organització des del 1926 de la travessia nedant al Port de Barcelona i també pel waterpolo i la seva contribució a la projecció de l'esport català. Recull la creu el vicepresident del club, el senyor Alfons Cànovas.
A l'entitat Comissió Cavalcada dels Reis d'Igualada, fundació privada, entitat que impulsa la Festa dels Reis considerada més antiga de Catalunya, amb origen documentat a finals del segle XIX, per la implicació de la societat civil en la seva organització i per l'àmplia participació ciutadana en una de les manifestacions més arrelades del calendari festiu. Recull la creu el seu president, el senyor Joan Prats. L'entitat Confraria de Sant Marc Evangelista, patró dels mestres sabaters de Barcelona, per una trajectòria iniciada l'any 1202, amb una contribució constant a la vida col·lectiva. El Gremi dels Mestres Sabaters de Barcelona, al qual es vincula la confraria, és el més antic d'Europa en actiu. A la seva seu hi ha el Museu del Calçat, amb una col·lecció de sabates històriques i estris propis de l'ofici. Recull el programa de la confraria, el senyor Josep Güell. L'entitat Cor Vivaldi, Petits Cantors de Catalunya, formació coral vinculada a l'Escola IPSI de Barcelona. Per la singularitat de la seva proposta, la projecció internacional i la tasca pionera en la representació d'òperes infantils. Des del 2001 té un cicle propi de concerts i entre la seva nombrosa discografia figuren bandes sonores per al cinema. Recull la creu el director del cor, el senyor Òscar Boada. A l'entitat Escola de Música Joan Llongueres, en el centenari d'un centre fundat per Joan Llongueres com a Institut Català de Rítmica i Plàstica per a l'ensenyament musical als infants mitjançant el mètode del Crotze. La seva proposta ha influït en els corrents pedagògics que s'han desenvolupat en la música a Catalunya, també en el cant coral. Recull la creu la seva directora, senyora Núria Trias. A l'entitat Gremi de Marejans, Societat Marítima i Protectora de Tarragona, entitat que té els seus orígens a la baixa edat mitjana i que ha conservat una vinculació estreta amb el mar. Per la seva tasca social i cultural, un aspecte destacat de la qual és la participació, al llarg de 3 segles, en la Setmana Santa tarragonina. Les seves iniciatives han contribuït a la projecció de la ciutat. Recull el president del Gremi, el senyor Jordi Mallol. L'entitat Il·lustre Col·legi Oficial de Titulats Mercantils i Empresarials de Barcelona, corporació fundada el 1871 amb el nom d'Acadèmia Científico-Mercantil de Barcelona.
pel suport que ofereix a les empreses en els camps com la fiscalitat, la comptabilitat, l'auditoria o l'assessorament, des dels quals ha contribuït a la formació dels càrrecs en els sectors públic i privat. Recull el degà del Col·legi, el senyor Eduard Soler. A l'entitat Reus Deportiu, club centenari conegut singularment per la pràctica de l'hoquei sobre patins, amb una trajectòria d'èxit a escala nacional i internacional, per la seva contribució a l'esport català i per la presència socialment aglutinadora entre diverses generacions de reusencs. Recull la presidenta del club, senyora Mònica Balcells. I l'entitat Societat Coral L'Esperança, en el 150è aniversari d'aquesta entitat d'Arenys de Mar, que té els seus orígens en el moviment impulsat per Josep Anselm Clavé, per la seva contribució a la música, el teatre i la dansa, i per l'aportació sostinguda a la dinamització cultural i a la cohesió social de la vila maresmenca. Recull la creu la seva presidenta, senyora Teresa Verdura. Té ara la paraula el senyor Daniel Giral Miracle, que parlarà en nom de tots els guardonats. Molt volgut president, estimada presidenta, president Montilla, amic conseller de Cultura, amics consellers, guardonats, amigues i amics. Ara i avui voldria ser la veu de les 25 persones i 15 entitats a les que el Govern de la Generalitat de Catalunya ha decidit distingir amb la Creu de Sant Jordi o amb la placa. Si no fos que per a tots vostès els seria excessivament fatigant o enutjós, utilitzaria la fórmula dels poetes dadaistes o el mètode cacofonètic que emprava el poeta Joan Brossa, és a dir, recitar amb veus i tons diferents i diccions variades la paraula gràcies, començant amb un to baix, posant la veu de tenor, de contralt, fins a arribar a baríton i a mezzosoprano. D'aquesta manera podria recitar 40 vegades la paraula gràcies amb un accent propi, amb una singularitat de cada un de nosaltres que hem rebut aquesta creu. Però us ho prometo, no ho faré. Sí que amb la paraula gràcies volem expressar el reconeixement, la satisfacció i l'honor de rebre aquesta alta distinció que el govern del nostre país ens atorga per la feina feta fins avui i espero per la que puguem fer en el futur. Després d'haver estat llegits els mèrits i circumstàncies de cada un de nosaltres, vosaltres, gent de les lletres, gent de les arts, gent de la cultura, de la ciència, la medicina, el món social, el medi ambient, el lleure, etc., constatem que en aquest país hi ha molta gent competent, lluitadora, activa, que mira endavant amb la satisfacció de poder estar al servei de la gent de la nostra
comunitat. Longeus i no tant, joves i veterans, disposats a servir aquest país amb i des de l'excel·lència. I ara, en aquests moments difícils, més que mai hem de mirar endavant, conscients que tenim molta història al darrere, però convençuts que el nostre és un país que té futur, que està disposat a escriure nous capítols en tots els camps, ja m'enteneu. Desitgem que la marca Catalunya, arreu del món, vagi associada amb la qualitat, amb el rigor, el bon fer, i només així ens respectaran i reconeixeran el que som i el que volem ser. I després dels agraïments, permeteu-ne una digressió. Alguns dels guardonats avui són nascuts abans de la guerra 36-39. Molts són fills de la postguerra. És a dir, hem viscut un cicle de prosperitat creixent. Hem tingut oportunitats, hem tingut recursos i el suport de la família i el suport de la societat. Però, llastimosament, tots som conscients que avui aquesta no és la situació per a la majoria de joves i no tan joves, gent que viu en la precarietat amb serioses dificultats. I això ho hem de solucionar. Aquest és un repte que ens compromet a tots, al govern, a la societat, a l'empresa, a la universitat i a la família. Hem de lluitar perquè aquest pugui ser un país d'oportunitats, de creadors, d'intel·ligència i de cultura. Rebre la Creu de Sant Jordi, evidentment, és un reconeixement molt alt, però també suposa un compromís. Amb la Creu, els creuats, avui aquí assistents, assumim una responsabilitat, un deure, una obligació, el de seguir al peu del canó, el de no baixar la guàrdia, el de mirar endavant, perquè aquest país, aquest continent, aquest món, amics i amigues, té futur, i això m'ho crec. La meva felicitació a tots vosaltres i vostès, els guardonats, i el nostre sincer agraïment al Govern de Catalunya. Gràcies. Bé, reitero la felicitació i l'enhorabona a totes les persones i a totes les entitats que heu estat reconegudes enguany i que heu estat guardonades i distingides. Abans d'encetar l'acte us feia un comentari sobre el fet simbòlic i solemne al mateix temps de celebrar aquest acte de lliurament de les Creus de Sant Jordi en el Palau de la Generalitat. Aquesta part del Palau és pràcticament la més recent de tota l'edificació, vol dir que n'hi ha alguna de bastant més antiga, concretament de principis del segle XV. La Generalitat no és tan antiga com els sabaters, en els quals avui hem honorat, em sembla recordar que venien de l'any 1202, si no recordo malament. No ho és tant, però ho és molt. I això contribueix també a aquesta antigor, de fet, aquestes arrels tan profundes contribueix també a enriquir aquesta solemnitat i aquest simbolisme. En aquest saló que estem, en el Saló Sant Jordi, quan es va fer, fa molts segles enrere, no tants com l'inici del Palau, de fet, aquí la gent de l'època va idear, va pensar que això havia de ser una església. Ja que parlem de creus, arquebisbe, això havia de ser una església. I si us hi fixeu en un detall, i deixeu-me fer un petit apunt en aquest sentit arquitectònic, després veureu per què ho faig. Si us fixeu en un detall al baixar, veureu que les columnes que hi ha a sota d'aquest saló, del Saló Sant Jordi, són unes columnes molt gruixudes. I són tan gruixudes perquè havien d'aguantar aquesta sala. I aquesta sala, insisteixo, que fixeu-vos que té, en certa manera, forma d'església, les tres naus,
Aquesta sala havia d'estar destinada a això, a ser l'església, perquè la capella de Sant Jordi s'havia quedat petita. La Generalitat progressava, els diputats de l'època volien més lluïment i volien més espai, i aleshores van projectar concretament aquest Saló Sant Jordi. I ara em direu, i això a què ve? Tot això a què ve, no? Doncs ve que de la mateixa manera que les columnes que aguanten i que suporten aquest saló són molt gruixudes perquè han d'aguantar molt pes, fent un paral·lelisme podríem dir que al nostre país l'aguanten unes altres columnes, i aquestes altres columnes són la gent del país, i òbviament entre la gent persones especialment destacades, enguany tots vosaltres, tots vostès. Però vull fer referència a això perquè, a diferència d'altres països, aquest s'ha construït durant molt temps a base precisament d'aquestes grans columnes que són la gent. Ara que estem a Barcelona, i a la capital del país, només que donéssiu un tomb per alguns dels nostres barris, també per aquesta part de la ciutat vella, veuríeu fins a quin punt molts edificis emblemàtics aquí no el varen construir les institucions públiques, els varen construir la gent, amb el seu esforç, amb la seva imaginació, etc. No? I per tant, doncs aquest símil ve a tomb en aquest sentit. Un país que s'aguanta sobre les columnes de la gent també és un país que d'una forma o d'una altra ha d'entendre que entre totes aquestes persones que conformen el país doncs n'hi ha algunes que d'una forma o d'una altra acaben destacant d'una manera especial, persones i entitats, persones en aquest cas i teixit associatiu. I aquestes persones són les que habitualment distingim. Les creus de Sant Jordi, ara, en aquest acte, les medalles d'or, les medalles d'honor del Parlament, els premis especials que es donen per part d'institucions públiques d'especial relleu. Totes aquestes distincions són, d'una manera o d'una altra, una manera, diguem-ne, de fer lluir, de fer notar que tenim molta gent destacada, que mereixen aquest reconeixement i que mereixen aquesta distinció. Abans en Daniel Gerard Miracle, que parlava en nom de tots els guardonats i guardonades, deia que el rebre una distinció així doncs obliga, de fet és un compromís, no? És cert que obliga, distingeix i honora els que ho reben i honora els que ho donen. L'honor no és només per vosaltres, és també pel país que us ho pot donar i pel govern que us ho pot concedir, no? Però al mateix temps que honora i que distingeix, també obliga, també compromet. Compromet a seguir aportant. No us preocupeu que quan ara parlem d'aportar gairebé tothom ja registra que es tracta d'anar a passar el plateret. No es tracta d'això, no es tracta de demanar diners, però sí d'aportar tot allò que heu estat capaços d'aportar durant molts anys i que el fet de rebre la Creu de Sant Jordi, aquesta distinció, no vol dir que això sigui un punt i final, al revés, això ha d'encoratjar a tots aquells que puguin a seguir fent aquesta bona feina i a que tota aquesta trajectòria que s'ha consolidat per part d'entitats i de persones sigui una trajectòria que es vagi també enriquint el servei del país de cara a aquests propers anys. Per tant, seguiu sent referents, com heu estat fins ara. El país segurament ho necessita més que en altres ocasions, ho necessita més que en altres èpoques de la nostra història recent, perquè estem en un moment, com es deia, especialment delicat, i per tant, doncs, si aquesta aportació es referma de cara al futur, doncs això segur que el conjunt de la nostra societat, de la societat catalana, ho agrairà d'una forma especial. Deixeu-me fer notar també, i això ho enllaço amb un acte que va tenir lloc ahir, concretament el Català de l'Any, que es va fer en el Teatre Nacional de Catalunya. Una de les distincions que es van atorgar ahir va ser a gent, a persones, que en aquest cas no són especialment destacades des d'un punt de vista personal. No tenen un guardó, no tenen una distinció, no tenen una medalla, no tenen una placa. Concretament eren els voluntaris socials. Ells mateixos en el seu Parlament ahir deien que n'hi havia aproximadament 600.000 a Catalunya. Són molta gent.
I aquestes persones que són més anònimes, vostès ara ho són una mica menys amb aquesta distinció, però aquestes persones que segueixen sent molt anònimes, no per ser anònimes no vol dir que no estiguin fent una contribució igualment exemplar a la nostra societat. Ho vull destacar en aquest moment perquè quan es distingeix a les persones a títol individual o a les entitats, podríem pensar que realment els mèrits en la societat estan reservats en aquestes persones, i això és evident que ho estan, però s'hi suma molta altra gent. Afortunadament, estem en un moment en què hi ha molta gent compromesa, molta gent sensibilitzada, molta gent al peu del canó, molta gent amb compromís i molta gent amb ganes d'ajudar. I moltes d'aquestes persones són anònimes, però hi són. Hi són i fan feina, i fan molta feina. I és, crec, no només obligat, sinó a més, és especialment important que això ho puguem recordar i ho puguem també destacar. Crec que també és important que un país com el nostre, un país com Catalunya, sàpiga distingir que vol dir conèixer i reconèixer a la seva gent. En aquest cas a tots vostès, i cada any a persones diferents i entitats diferents. Allò que en podríem dir els fills i les filles més il·lustres de la nostra societat. I això ho dic perquè és important que ho sapiguem distingir perquè durant molts anys no ho vàrem poder fer. De fet, durant molts segles, i aquestes parets en són testimoni, no ho vàrem poder fer. Ens ho feien els altres. Les distincions les donaven uns altres i triaven ells. I ara les distincions les donen les institucions catalanes, triades pel poble de Catalunya. I això, evidentment, és un abans i un després respecte a moments, desgraciadament, molt llargs de la nostra història passada. Però aquest no és l'únic motiu pel qual és important distingir la gent. També ho és perquè en el nostre país, deixeu-m'ho dir així, de tant en tant tenim el risc de no valorar prou aquelles persones que mereixen aquest reconeixement i en canvi ens trobem que aquestes mateixes persones són reconegudes fora del nostre país. Ahir, per exemple, vam viure un cas. Hi ha una exposició en el Palau Robert, que us recomano, els que tingueu temps i ganes d'anar-la a veure, que està dedicada a un personatge català que es deia Ramon Casanova. Ramon Casanova, pels que esteu més en el món de l'empresa, de la indústria i de l'economia, us sonarà que va ser el gran impulsor de la Farga Casanova en el Ripollès. Doncs bé, Ramon Casanova és una persona que en el seu moment, ja fa molts anys enrere, va ser un gran inventor, sense estudis superiors, una persona feta a peu de fàbrica, va ser un gran inventor i va ser distingit especialment, per exemple, en els Estats Units. I en el Museu de la NASA, a Alabama, hi ha un apartat especial i un espai concret per en Ramon Casanova, que va tirar endavant una indústria gran i una sèrie d'invents molt originals reconeguts després a fora sense gaires instruments. I des del Ripollès, que en aquella època no estava a la mateixa distància horària que ho està en aquest moment, per exemple, respecte de Barcelona. Doncs bé, dic això perquè aquesta persona, per exemple, hi ha molta gent a Catalunya que no sap qui és. I, en canvi, en el Museu de la NASA té un apartat especial. Dic això perquè un altre motiu pel qual hem de distingir a les nostres persones més destacades i no oblidar-nos-en és perquè al final no ens trobem que a fora tenen més reconeixement que no pas a dintre. Això algunes vegades, dissortadament, en el nostre país ha passat. Crec que podem dir que unes distincions com les Creus de Sant Jordi, en el moment en què estem, són una injecció de moral col·lectiva i la necessitem, i per tant la vostra contribució en aquest moment és especialment important, però no només una injecció de moral col·lectiva, sinó també allò que en podríem dir una injecció de moral de victòria. Daniel Gerard Miracle deia, jo crec que, deies tu, no? Jo crec que aquest país se'n pot sortir i ho extenies més cap allà del nostre país. No? I és cert, és exactament així, però necessitem aquesta moral de victòria. Moral de victòria que ens ajudeu a tenir persones i entitats com les que enguany heu estat guardonades amb les Creus de Sant Jordi. Moral de victòria que no vol dir que necessàriament tot hagi de sortir bé. No vol dir això. La moral de victòria vol dir que quan fas una cosa, penses i actues perquè et surti bé,
i així ha d'actuar el nostre país en aquest moment, pensant i creient que ens sortirà bé, i al mateix temps sabent també que si en algun moment alguna cosa no surt bé, t'has de refer. No és una moral de derrota, sinó una moral de victòria. En el fracàs, si és que es produeix, doncs t'has de tornar a aixecar i has de tornar a tirar endavant. No? I segur que en les trajectòries de moltes persones que esteu aquí i també de les entitats hi ha hagut moments de tota mena. I en els moments durs i difícils també heu ensenyat que us podíeu aixecar i que al final podíeu acumular o podíeu culminar trajectòries tan significatives com les que avui premiem. És evident que en un país com aquest, que tingui moral de victòria, com el nostre crec que ha de tenir, també hi ha d'haver una sensació per part de la gent, i amb això també hi ajudeu, hi ha d'haver la sensació que pertanyem a un país en el qual hi ha coses que tenen prestigi i que paguen la pena. La sensació aquella de dir jo estic en un país i pertanyo a un país que me'l sento meu i li dono valor. I això està associat amb aquest prestigi de les coses que som capaços de fer. Per exemple, un tema d'actualitat, el tema de la llengua. El tema de la llengua a Catalunya, que ja veieu que hi ha alguna gent que intenta que el nostre espai sigui més petit. I en canvi la llengua catalana s'està obrint espai. S'està obrint espai més enllà de moltes altres èpoques. I en canvi, torno a dir, hi ha gent que la vol deixar petita, que la vol reduir en el seu espai. Però no és així, perquè al final un país de prestigi, amb una llengua de prestigi, obre camí, fa camí i obre espai. L'altre dia, per exemple, repassant 4 notes interessants de coses que han sortit aquests darrers temps, veia com la llengua catalana és, en el context dels centenars i centenars i centenars de llengües del món, de llengües vives, s'entén, la llengua catalana és la número 22 més traduïda. N'hi ha centenars de llengües en el món, però la llengua catalana és la 22a més traduïda de tot el món. És la 19a més utilitzada en el Twitter i és la 34a més usada també, més utilitzada a internet. Això s'escapa del coneixement d'aquells o de la sensibilitat d'aquells que la volen fer més petita. Però, en canvi, correspon a l'impuls d'aquells que volem que tingui prestigi i que es projecti. I precisament perquè ha tingut prestigi, doncs ha estat utilitzada per part de molta gent, ha estat estimada per part de molta gent i avui dia està projectada. I no només això, és una de les llengües, i això és curiós, però val la pena recordar-ho en unes creus de Sant Jordi, perquè estem parlant també de cultura i d'identitat i de personalitat del país, és una de les llengües en què més gent s'afegeix a parlar-la respecte a aquelles persones que la tenen com a llengua nativa. Si us agafeu les persones que tenen com a llengua, diguem-ne, per part de mare, el català, i mireu quantes més persones l'acaben parlant, el multiplicador d'això és dels més grans del món. Vol dir que és una llengua atractiva, de prestigi i d'integració i de cohesió. I aquells que la volen fer més petita segurament no s'adonen o no tenen sensibilitat respecte a això. Però no només és la sensació que ella de formo part d'un país de prestigi, en aquell que val la pena viure i que val la pena fer-se seu tema lingüístic. Avui, per exemple, hem donat guardons a moltes persones que veniu del món de la medicina, del món sanitari, no? Del nostre sistema sanitari. També aquí tenim un factor de distinció. Ara amb uns certs condicionants interrogants com a conseqüència de la situació actual, però el sistema sanitari de Catalunya és un sistema que concretament dona prestigi en el país i li dona solidesa. No? I el mateix que ens passa amb això, ens passa, per exemple, temes com el banc de sang i de teixits, que és un dels més importants del món des d'un punt de vista relatiu, cosa que diu molt a favor de la societat catalana. Això no passa amb altres societats teòricament més avançades. Tenim qualitat, per exemple, des del punt de vista... L'altre dia ho dèiem, vaig tenir ocasió d'estar a la inauguració del nou campus, concretament d'una escola d'administració d'empreses, ESADE en aquest cas, no? Doncs resulta que el nostre país, i concretament en aquest cas Barcelona, s'ha convertit en la 5a ciutat del món des del punt de vista de la capacitat d'atracció
de persones que venen a estudiar màsters en administració d'empreses. La cinquena del món i la segona d'Europa, només darrere de Londres. Això és un país de prestigi, és un país que és capaç d'atraure gent, no? I ja que estem en temes d'actualitat, doncs és un país que és capaç de tenir la millor cuina del món amb productes de la terra, amb productes de casa. I això doncs, també és un país de qualitat i de prestigi, un país que aconsegueix en aquest sentit doncs, prestigiar-se ell mateix en aquesta línia. O és un país que té una de les esperances de vida més llargues de tot el món. I això també és un signe de qualitat de país, de desenvolupament humà concretament. No? Bé, jo us volia dir això perquè formar part d'un país així, com deia en Daniel Gerald Miracle, paga la pena. I ara cal que tot això, més la superació de les dificultats que tenim a davant, o que tenim just al front nostre, cal que tot això intentem no perdre-ho, al revés, intentem reforçar-ho. I estem en una situació, com sabeu, en aquest moment especialment complicada en aquest sentit. Però bé, posats a fer una reflexió també en aquesta línia, deixeu-me dir que per no perdre tot això ens cal segurament més unitat cívica entorn dels grans temes del país. Deixeu-m'ho dir d'una altra manera. Aquest és un país que s'ha distingit, i en sou representants molt directes, les persones que avui rebeu la Creu de Sant Jordi, és un país el nostre que s'ha distingit perquè individualment som capaços de lluir molt, som capaços d'anar molt bé, som capaços de tenir grans referents, som capaços de demostrar grans talents i grans trajectòries. I en canvi, a vegades, ens falla això mateix a nivell col·lectiu. Allò que fem bé individualment no sempre ho fem tan bé a nivell col·lectiu. I ara ens cal també agafar aquesta mentalitat, que allò que som capaços de fer individualment les catalanes i els catalans, i en tenim una bona mostra amb el que vosaltres representeu, siguem també capaços de fer-ho col·lectivament. I això requereix unitat civil entorn dels grans temes de país. I en tenim molts. Tenim la situació que deia en Daniel Gerald Miracle, tenim molta gent que no té feina i molta gent que, a més, fa molt temps que no té feina. I fins i tot tenim bastanta gent que pertanyen a famílies que no té feina cap membre de la família. I això és un gran tema de país, que requereix poques discussions i, en canvi, molt sumar esforços per intentar donar oportunitats concretament a aquesta gent. Però també tenim grans temes com, per exemple, com situem Catalunya al món. I en aquest sentit estem tenint grans èxits. I cal que tot això ara ho reforcem per no perdre pistonada en un apartat que un país com el nostre necessita de manera vital. Per tant, les meves darreres paraules voldrien precisament anar en aquesta línia, no? Voldrien anar en la línia de convidar a la societat catalana, en el seu aspecte més polític, diguem-ho així també, més institucional, però també en el seu aspecte més cívic, per tant, del propi teixit associatiu, de les persones que conformen aquesta societat, a intentar, en aquests moments de grans reptes col·lectius, no només ser bons individualment, sinó també ser-ho col·lectivament. Això vol dir aprendre a sumar esforços, aprendre, cosa que no és sempre fàcil, a aparcar diferències, això sempre és difícil, aprendre allò que certament és difícil, però és més necessari que mai, que és treballar plegats entorn d'aquests grans reptes col·lectius que té el nostre país, i en aquest sentit de reptes col·lectius no ens quedem curts. En tenim molts, molt importants, molt punyents i al mateix temps alguns també molt apassionants. Deia algú que si hi ha voluntat, hi ha camí. Això ho vaig sentir fa uns dies enrere respecte a una gent concretament nord-americana que ho deien en el seu idioma, en anglès, deien "If there is the will, there is the way". Si hi ha la voluntat, es troba el camí. Si hi ha la voluntat, hi ha el camí. I jo convido a la societat catalana a exercir amb aquesta voluntat, sumant esforços i aparcant diferències, precisament perquè si tenim aquesta voluntat i la demostrem,
aleshores podrem fer aquest camí col·lectiu. Moltíssimes gràcies i moltes felicitats. Senyores i senyors, a continuació el cor Vivaldi, Petits Cantors de Catalunya, dirigit per Òscar Boada, interpretarà Cau l'esplendor, de Gustav Holst, amb lletra de Lord Tennyson, i l'himne nacional de Catalunya. Tot seguit, els membres de la taula de presidència, juntament amb els guardonats de les Creus de Sant Jordi 2013, se situaran dalt de l'escenari per realitzar la fotografia institucional de l'acte. Els demanem tinguin a bé romandre en els seus llocs. Moltes gràcies.
Senyores i senyors, a continuació es servirà un refrigeri. Bon vespre i moltes gràcies.